El senyor Castellà era d'Unió Democràtica. Va abandonar el partit, com d'altres persones, perquè no estava d'acord amb la posició orgànica en relació al procés. Vostè està d'acord amb el plantejament d'aquests pressupostos i les concessions que des del govern de Junts pel Sí s'ha fet fins ara, encara que sense solució, a la CUP? Si la voluntat de la CUP és realment de modificació d'algunes partides, o la voluntat de la CUP és senzillament el bloqueig absolut del govern. Vostè en té dubte? Vostè encara manté el dubte? Jo encara vull mantenir el dubte. El vol mantenir? El vull mantenir. O sigui, està disposat a fer-se trampes al solitari? Nosaltres, particularment, proposem que això ha d'acabar amb un referèndum convocat pel propi Parlament de Catalunya. I això no té res a veure amb el 9-N. Res a veure amb el 9-N. O sigui, es tracta de rebobinar. Bé, la CUP està manant a Catalunya, perquè és la que decideix, gràcies a l'extraordinària gestió de l'expresident Artur Mas. Ningú ha demanat comptes d'això. A Junts pel Sí no s'han reunit per discutir i per preguntar-li a l'expresident Mas per què, per què aquesta estabilitat fa figa. Si vostès es sotmeten en el dictat de la CUP, vostè creu que això afavorirà a Convergència i als seus aliats per superar la 6ª posició que sembla que les enquestes estan donant per les pròximes eleccions a Convergència, concretament darrere del PP? Vostès deixen Unió, deixen Unió, fan una altra formació i es col·liguen amb Convergència Democràtica. No. No es col·liguen amb Convergència Democràtica. No, perdoni, no hi ha cap coalició amb Convergència Democràtica. Junts pel Sí no és una coalició amb Convergència Democràtica i altres. I amb Esquerra Republicana, i amb Esquerra Republicana, i amb més... Però al principi... Sí. No. No es col·liguen amb Convergència Democràtica. Sí. Amb una gent com la CUP, si ja no pots fer el debat del dia a dia, de fer anar la màquina, suposadament, durant uns mesos, fins que arribem a l'Arcàdia feliç, com pots construir un país? Tot aquest procés, és veritat, li accepto, un 48%, la resta del món va dir 48%, han perdut. Aquí vam dir, no, s'ha guanyat, no passa res, s'ha guanyat. Però és que a partir d'aquell dia ha estat una veritable catàstrofe la gestió de tot això. Per què? Perquè el primer que fa la CUP és cobrar-se el cap del president de la Generalitat. A partir d'aquí, què és el que ha passat? Bueno, que és que ha estat impossible fer un discurs que la gent entengui. Els fets dels darrers dies el que evidencien és que Junts pel Sí insisteix a renglerar-se amb una formació política que no ha condemnat la violència. I això, em temo, pel que veig pels resultats de les nostres enquestes, que el seu electorat no només no ho entén, sinó que per damunt de tot no ho vol. Vostè em justifica un procés que es basa en no condemnar la violència? No, home, no em faci aquest joc. No li faig cap joc. Jo només sé una cosa, que la sap tot Catalunya. No hi ha hagut cap condemna explícita de la violència, ni per part del president de la Generalitat, ni per part del vicepresident. Jo crec que el dia després... Hem tingut condemnes explícites de totes les formacions del president de la Generalitat, Li agrairé que ens les porti. Sí. Li agrairé que ens les porti. ¿Qué coño es esto de la UDEF?